Girona, regió sensible a l'aigua, és una oportunitat que ens permet el territori per tal de començar a aportar solucions a la problemàtica de l'aigua que lamentablement en el Baix Ter ja hem començat a olorar i que segurament serà una de les tendències de tot el proper segle. Cada vegada tindrem menys aigua, menys disponibilitat d'aigua i l'aigua que tindrem tindrà una qualitat més dolenta. L'àrea metropolitana de Barcelona deixarà progressivament de captar aigua del Ter per al seu abastament. Per tant, en aquest sentit, el Baix Ter serà recepcionari d'una aigua que ara mateix marxava i la responsabilitat que té el territori, és a dir, ara ens trobarem amb una aigua de més que no teníem fins ara, que l'hem trobat a faltar, i no pel fet de tenir una aigua que fins ara no teníem, serem més rics en aigua i podrem malgastar-la. Aquest és un projecte pluridisciplinar que engloba especialistes i experts en diferents àmbits relacionats amb l'ús de l'aigua en la zona del Baix Ter, des d'usos agrícoles, usos urbans, usos ambientals de l'aigua, i pretén donar coherència a tots aquests usos i sensibilitzar la població de la importància de la bona gestió de l'aigua en tots aquests àmbits. El sector agrari s'està posant les piles d'alguna manera o s'està innovant amb l'ajuda de diferents entitats de recerca per poder gestionar millor l'aigua. Però la societat ha de ser conscient d'aquest esforç també representa que ells també l'han de fer. És essencial tenir els ecosistemes aquàtics en bon estat, d'una banda perquè ens ofereixen serveis ecosistèmics que si no, no ho fan bé, d'altra banda perquè també són un indicador de quin és l'estat de la conca. És un projecte de transferència. Estan fent és integrar coneixement existent i transferir-lo al sector. D'una manera que esperem que sigui entenedora, útil i fàcil d'utilitzar. És evident que les tecnologies de la informació i la comunicació són les principals eines del segle XXI que ens han d'ajudar a mantenir la nostra qualitat de vida i la nostra capacitat de transformar les coses. De fet, des de l'IRTA portem un any que estem desenvolupant el producte de vapotranspiració de l'Agència Espacial Europea. Hem d'aprofitar que per primera vegada això serem capaços de demostrar-ho en un territori, i aquest territori serà el territori gironí a través del projecte PEC Baix Ter. L'obtenció de dades és obtenció de coneixement, i per tant nosaltres després del PEC entenc que quedarem reforçats, diguem-ne, que tindrem un millor coneixement del medi, sabrem millor quines són les necessitats reals, quines poden ser aquelles problemàtiques més sensibles o que generen més conflictivitat social, etc. I per tant estarem més preparats per poder donar resposta.